Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a fer un clauer. Per què no perdeu les claus? Que ho perdeu tot, home. Sí que es perden les claus. També es busquen molt, eh? Què vols dir? Que la sensació és que es perden molt, però perquè tu les busques. Jo què sé, la gent deuen perdre monedes de 5 cèntims, per exemple, però com que ja no les busques, per una moneda de 5 cèntims. En canvi, la clau, com que has d'obrir la porta, la necessites, llavors la busques també. La sensació és que es busca molt, però no es deu buscar tant, tampoc. Vull dir... Però escolta, vols dir que un clauer... No sé, Peyu, és la tercera temporada de Brico Heroes. Hem fabricat coses molt ben parides. Un galliner gegant, sí. Una caseta pel gos, un plat de dutxa... Un clauer, no sé, vols dir que no li falta ganxo? Escolta, tothom necessita un clauer. Jo no. Com que no? I on portes les claus? Quines claus? Però si no tinc pany, no tinc porta. Em vaig aixafar la casa amb una excavadora. I on vius ara? Andorra. Andorra? Andorra. I no teniu claus, Andorra? Andorra ningú té claus, tothom va amb la porta oberta, només que som milionaris. Hi ha aquell respecte del milionari, ningú entra a la casa dels altres. I què collons hi has anat a fer, Andorra? Bueno, vaig anar fent un raconet i la meva gestora va dir escolta, poder que vagis a viure a Andorra, que allà no es paguen tants impostos. I on te vius, d'Andorra? Aquell carrer de les botigues? Sí, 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 allà on te venen esprai de violadors. Ah, sí? I els CDs? Mira, hi ha una botiga de CDs. Sí. La d'esprai de violadors, la de Rolex... I casa meva està allà al costat. Els meus veïns? El meu veí és l'amo de Rolex. Ah. Has de venir a viure a Andorra, home! Allà estem tots els youtubers! Però que jo no sóc youtuber, cony! Que no ets youtuber? I on te surt aquest programa? YouTube. Doncs ets youtuber! Ah, només em faltava això a la meva edat, youtuber. Precisament per això! Hauries de començar pensant en els calés, en el dia de demà, i no tot el dia fent collonades aquí de bricolatge. Muntar una empresa de bricolatge. Muntar una empresa? Però qui t'ha inflat el cap? Que no t'agrada venir aquí al taller a fer bricolatge? A mi m'encanta fer bricolatge, Peyu, però vull fer bricolatge en sèrio. Cobrant. Cobrant? Que no t'agradaria ser rica, tu? No. Que no t'agradaria tenir una bona tofa de cabells, Peyu? De milionari? Ja estic bé com estic, Jair. Podries fer un implant d'aquells de Turquia, home. Mira, Peyu, estàs guapíssim. Eh? Oh. Oh, un Déu. Potser sí que estic més bé. Potser, diu. Estàs perfecte! Va, digue'm què vols! Va, no m'inflis el cap, me cago en Déu. Tampoc ens quedarem rics amb el bricolatge, eh? No... Al final ens traurem una mica de sobresou i ja està. Pensa en mentalitat de ric, Peyu. Va, què t'agradaria tenir? Què t'agradaria tenir, home? Sempre m'hauria quedat gràcia tenir un John Deere, un tractor. Pensant en eines per treballar encara més, què és aquesta mentalitat de pobre? Va, digue'm una bestiesa de milionari que t'agradaria. Una cosa que agradi molta il·lusió, Peyu. A veure si tingués molts quartos i molts de calés... Sí. No ho he dit mai en públic, però em quedaria molta gràcia sí, fer-me fer una estàtua d'una cabra d'or i fotre-la al mig del menjador. Com Déu, és preciosa, hòstia! És una horterada! Però els rics són així, horteres! Saps què he volgut sempre? Ser moreno. Molt moreno, eh? Però moreno d'aquells d'anar a esquiar, de que toqui un sol al veler. La mare que em va parir, però quin fàstic, Cardes! Què? Jo també vull ser moreno. Ara m'agrades, hòstia! Un ric ha de ser moreno! Oh, com més ric, més moreno! Sense passar-se. Sí, no, negre no, que negre sí que fa de pobre. Ui. Hòstia, ara el que has de fer és quedar-te uns pinyos nous. Uns pinyos nous? Posa-te'ls. Hòstia! Estic guapo, no? Estàs preciós! Estic ben parit, sí. A tu et quedaria bé una dent d'or i uns collarets d'aquests de rapero. Ah! Faig l'eco amb la il·lusió que em feia! Hòstia! Ho tenim d'or, això? ¿Quién nos ha visto? ¿Quién nos ve? ¿Qué cardes parlan castellà? ¡Somos ricos! ¡Ay, coño! ¡Ole! ¡Claro que sí! ¿Qué pasa, mierdecilla? Hoy vamos a aprender a ser una empresa. Brico Hero S.A. Brico Heroes S.A. Per construir la nostra pròpia empresa necessitarem... Un cotxe. Un cotxe? Sí, un cotxe. Però, hòstia, no hauríem d'anar primer al notari, fer uns estatuts, crear una societat... Va, quina societat vols crear? Tu agafes un cotxe, escrius Brico Heroes S.A. i tira, home, a facturar. Bueno, no. Primer hem de decidir a veure quantes accions té cadascú, què hi poses tu, què hi poso jo... Però que tot això són ximpleries, home. No, no. Jo hi poso el taller. Sí. I l'experiència. Sí. Tu què hi poses? Coi, la idea, el concepte... Quan penses que val, això? Però quina idea? Què m'estàs parlant? Coi, la idea de formar una empresa si fa 5 minuts tu volies fer un clauer. Per tontets. Clauer. Mira, és igual, Jair, deixem-ho estar, allò de l'empresa. M'has il·luminat amb la merda que era dels cabells. Tot això és fer volar coloms. De moment, l'única manera que tenim d'ingressar calés és aquesta. Va, agafa aquest pal. Parlem? Parlem! L'operadora catalana. Què donaries per un bon servei, atenció en català i una factura entenedora i clara? Un ronyó de la cara. Feu un cop de cap. I passeu-vos a Parlem. La màgia de la comunicació en català.
De moment, aquesta és l'única manera que tenim de fer calés, Jair. Sí, però amb el nostre negoci oferint els nostres serveis també guanyarem molta pasta. Ah. Vinga, va, que jo poso el cotxe. El cotxe? Sí. Escolta, no hauríem de tenir una furgoneta si som una empresa de bricolatge? Ui, ja està, amb la furgoneta, una furgoneta blanca. Ja està aquesta mentalitat de pobre. Un bricogiro no pot anar amb una furgoneta blanca. Per què no? Com si fos un lampista o un segrestador. Necessitem una pick-up. Com en Chuck Norris a Texas Rangers. Oh, que m'agradava aquella sèrie. Aquell home fotent patades voladores. A tothom, a tothom. Bueno, quasi sempre eren mexicans. Sí que és veritat. No sé què li agafàvem als mexicans. Bueno, algú dolent hauríem fet, també. És que un mexicà gaire rato, també. Carrega. Aquell accent. No li fotries una patada voladora? Tu? Home, potser el primer dia no, però... Però ho comportes una setmana. Parla normal, ja, home. Ara! Hòstia! Que esto es América, coño! Habla en castellano! Ja no et dic en català. No, no, però, no, hòstia, no, castellà home. Normal. Tu, d'on la traurem, una pick-up? Tinc una mica la Toyota. Espera't un moment. I... Allí? Isidro! Què dius? Escolta, necessito un favor. Sí. No, no, una cosa legal, eh? No, sí. No, que necessito una pick-up. Sí, no, no, no. No com aquella vegada. Bueno, no et queixis, que et vaig fer guanyar molts quartos i en aquell cotxe hi tenies molt d'espai per guardar-hi jo. Bueno, sí. Sí? M'ho portes? Vinga. Tot arreglat. Han picat, no? Han picat. Hòstia! Que cabron, sí que anàs ràpid! La mare que em va parir, però és molt ben parit, aquest trasto, Jair! Hosti, noi, a casa es fa gran. Escolta... El cotxe és molt ben parit, però qui l'ha portat? Perquè aquí no hi ha conductor, aquí no hi ha ningú. Ei, malparits! Home, que en Jair no em vegi, però tu tampoc no es pas gaire més alt que jo. Bueno, bueno, escolta, que jo no t'he faltat el respecte. Per cert, què hi fots aquí? Per què has vingut? Bueno, escolta, tu, el Jair em va trucar, em va dir, escolta'm, ens faria falta un pick-up, i he dit, saps què? Porta'ls el cotxe cap allà. Fantàstic, Isidre, tant de cuna. Escolta. Merci. Cuida-me'l, Sí. I si teniu algun problema, a la Toyota d'aquí Vic, que ja em coneixen. I tu no la necessitaràs pel Dakar, al gener, o això? Bueno, jo en tinc una altra. Va, saps? No, no patiu. No patiu per res. Va. Perfecte. Vinga. Vinga. Que carda, aquest. Adéu, Isidre. Punta, va, aquest tio marxa així. Sí, se'n va a casa, suposo. Però on te viu? A Oliana. A Oliana? Però si hi ha 150 quilòmetres d'aquí a Oliana. No, però això li és igual, aquest tio és un loco. Home, has d'estar fort, Collons. Va, parir. Bueno, té rodes, Penso que hi ha algun tram que fa baixada. Ei. Cansa més caminar, segur. Bueno, va, carreguem les eines d'aquí darrere, anem a fer alguna feineta a domicili. Però quines eines? Aquí no pots fotre-hi eines així a lo loco. Hem de fer uns calaixos, unes coses, per guardar-ho tot bé, si no la primera curva quedarà tot xafat. Ja. Yeah. Fem uns calaixos ben fets, carreguem les eines i ja diumenge que ve mirem si fem algun domicili. Vinga. Va. Farem aquests calaixos per la pick-up, Jair, per poder portar les coses ordenades. Però què és aquesta bestiesa si ens passarem tota la temporada construint això? No, no pateixis. També és un merder, això. No, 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 que he demanat al servei de tall de Fes Més que tinguem totes les fustes tallades a mida, ja. Ah. Llavors només és anar encaixant. Ojo, que hi ha molta cosa avui, Va, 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 va. Al tanto, Necessitarem cargolets. Això t'agradarà molt, Jair. La guia obliqua. Què és això, boig? Això és per fer forats amb esbiaix. La guia obliqua? Sí, senyor. O sigui, sembla un títol d'un llibre. Sí, sí, o algo eròtic, sí, sí, un joc eròtic. La guia obliqua, Nena, que ja veràs tu, la guia obliqua. Coixinets, grapadora. Para, científic. Què són coixinets? Coixinets. És per fer les guies dels calaixos, amb uns coixinets, perquè corri la guia. Veus? Hòstia, és molt bé. Aquest pot no el tiris, Per servir? No, no, jo no l'he de fer servir per res. Perquè facis una idea, això ha d'anar aquí. Val. És un calaix. Sí. Veus? Anem a fer les marques, Jair, d'on aniran els foradets, Amb la guia obliqua. A veure, metro. Hòstia. Vinga. Llapis. Marca. Llapis, espera't. Llapis. Collons. No té punta. Dic que hauré de fer una mica amb la raspa perquè li falta una mica de punta. Això passa, que no hi penses, amb les coses, i a vegades estava tot planificat, però m'agrada un beso i te. Sí, sí, però si aquesta caixa l'havien de fer en 4 hores van tardar 16. Mira, oita. Havia de fer punta al llapis. Això passa amb les grans obres a Espanya, Sí, senyor. Home, cago en Déu, oita, al final, aquella estació de tren ha costat 2 milions d'euros més. Bueno. No teníem punta al llapis. No, és això. Bueno, no teníem punta al llapis i va venir el Carlos Fabra i es va embutxacar 9 milions d'euros. No té res a veure. No, no té res a veure, no, no té res a veure, però bueno... No té res a veure perquè ja estàvem pressupostats, aquests. Això, aquí a 7, i llavors separarem, més o menys, jo he comptat d'uns 27.
Que això, si no ho veieu bé... que no ho veieu? La càmera dels pijos. Mira, mira aquí dalt. Què? És que no ho veieu. A vegades feu coses i es perden detalls. Espera el detall. Quin detall s'ha de perdre? Amb això, que té 8K. El que estàs perdent tu és el temps, intentant fer bricolatge mirant aquest programa. Capullo. Idiota. Això ho fiquem aquí. Hasta el tope. En vols fer un? M'està agradant. Home, doncs no et diré que no. La guia obliqua, Bon aparato, Quin guia invent. Obliqua. Quin invent. Agafem el cul, la base, que és aquella grossa. Aquella grossa, Jair. De Cap d'Any. T'ha tocat la grossa de Cap d'Any? La grossa de Cap d'Any ja en parlarem un dia, també. Sí. T'ha tocat? No. No. Ni a mi ni a ningú. Ni a mi. Vale, bueno. Aquest any he pensat que faré treballar més. Sí? Sí. M'agrada. Vale. S'agraeix la confiança. Vinga, què ha passat? Hòstia. No hi ha manera d'això. Cada any, Cada any. No n'aprenem, no. Això no n'aprenem, no hi ha manera, noi. No ballarà. No ballarà. Ja quan ho he vist el primer, dic, ha quedat ferm, això, Noi, els cargols són llargs. També et diré... Sí? Contenir amb una taula de fusta no és bona idea. No. Perquè no, això tens la taula de ferro i ja no et passa. No, perquè sents el clac. Treus tot i en ficarem de més petits. Segur? Acaba de descollar. Sí. Me cago en Déu. El primer dia, nano. Saps allò que havia dit que et deixaré fer més aquest any? Doncs, perquè si no... Hòstia, com ho has collat, això, Beneit? Estava collat molt rato. Té un gira. Ja tenim un lateral posat. Ja ha agafat. Molt porom pompero, es canta quan porom pompero, sí, per això ara estava intentant innovar. I ara... Quina cançó aquest any? Va, aquest any una altra. Mira, perquè ara... l'any passat ja es feia el porom pompero. He intentat cantar el Còndor passa, però m'ha sortit el cant dels ocells, que no sé si fa molt de taller, tampoc. En quin punt es troben el cant dels ocells i el Còndor passa? No, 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 no. Sí, senyor. I després es torna la música dels nazis d'Indiana Jones. Ui, no l'he vista. Na, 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 na. Són dos cançons que... Està bé. El Còndor passa. Entrem al Còndor passa. Ja que al principi hem criticat els mexicans, doncs per ajudar-los. Peruans, no? Són peruans? Sí, peruans. Lo mateix per l'altra banda. Ja has conegut gent, Andorra? T'has fet amic d'aquests youtubers? Bueno, et diré una cosa, els youtubers aquests... Sí. Són una mica esquerps, Sí? Saps allò que sembla que són tan afables? Perquè els veus allà... Què passa, xavales? Després no van pel carrer, què passa, xavales, Després és... No me mires, no me toques. A mi el que no em quadra és un noi de 35 anys tancat al seu quarto, ja. No. Ets gran per estar aquí al quarto. Amb 35 anys, fa 100 anys, ja estaves en una cuneta. Collons! I amb 23... Espavilem, i amb 23, sí, exacte. Els de la llepa del biberó... Depèn de la bandera que tinguessis al balcó. Una guerra els hi falta als youtubers, aquests. La guerra. Bueno, això que ha ferm, Ja està. Oita, mira. Parlant de republicans petits. Ja el pots quedar, un de 23 anys, ja el pots quedar aquí. Vinga, nano. Sí, tenia sort, Caixes poques. Caixes poques. Terra i nata pan. Podria ser l'eslògan d'Espanya. Sí, terra i nata pan. Terra i nata pan. Fins als 80, llavors ja era calç viva i nata pan. Ai, que cau el mort a terra. I és molt desagradable, Que caigui un mort. Que caigui un mort a terra és molt desagradable. És molt lleig. Passa'm aquells dos ferros, Jair. Això? Sí, 120 ha de fer això. Gris sobre gris. Hòstia, sí, que va però molt veu, bé, Es veu, sí. Sí. Ara que tenim aquesta camareta aquí. Mireu. Veieu com es veu. Mireu. Recte. Ah, sí. Vale. La raspa, avui... És la llima. Ai, sí, sí. Ah. Hòstia puta, ja ho faig jo, Ah, volies pujar aquí sobre. Dic, hòstia, què està fent?
Tu aguantes fort aquí. Sí. I jo forado per sota. Deixa'm-ho aquí preparat. Ep! Ai! Ai, has sigut la taula o tu? No, jo la taula. Val, val. Oh, com, ai, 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 espera, el genoll. És que és com... Sí. És com una xincama, he d'agafar coses sense sí. mirar, saps? Ara agafaràs una poma amb la boca. Que no hi hagi... Vols que te doni un cargol o no? Ja el tinc, ah, vale. Ja l'he trobat. Agafat? Agafat. És de collons, aquest mètode. I tu, aquest mètode mira, és boníssim. Semblava però... que estiguessin fent el gilipolle. Sí, aviam, però... que si entra algú al taller i ens veu així, dirà... Aquests dos tios són normals, però s'està fent o no? Jo vaig a una fusteria. Obres la porta i trobes... De mal entrar, eh? No, no, sí, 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 estic... Aquella canalleta del Cirque du Soleil, no els hi canvio pas, eh? No, ui! Hòstia puta, com es plega. Ui, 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 ui. Ep, ja sóc dins. Ui, allò del Cirque du Soleil no em facis parlar. Aquella canalla no sé si estudien. Que allò em carda una ràbia. M'agrada gens. M'agrada més el Mago Pop. Sí? Sí. Que també fa alguna una caixa, em penso. Sí, sí, ingressar. Ingressar, ingressar fort. Un calaix fet, veus? Les guies posades, això seria això d'aquí. Ara anem al graig i ensemblem tota l'altra peça i ja podrem ficar els calaixos allà. Perfecte. Som-hi? Anem. Bueno, hem anat avançant feina, eh? Perquè si no, cago en des, ens enganxarà tot amb els pixats al ventre. Aquí van uns coixinets per les rodes. Però què es diuen coixinets? No ho sé. Carta de coixins a l'hotel. Oh. Què? He anat a puestos que dic, bueno, o jo o els coixins. Tots dos clar, aquí no hi cabem. Clar, no, no. Treu tot això d'aquí sobre, que m'he d'estirar. Hòstia, només fa un metro i mig al llit. No, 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 és que fa tres, eh? Apoies el llapis aquí en aquest encaix. Sí. Fas córrer. Taca, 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 taca. No. Ui, que és maco, això. Què? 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 Què aquesta ratlla? Hi havia una època que jugàvem a caniques, a col·le. Sí, senyor. I hi havia un que el seu pare era camioner i portava uns balins que deia del coixinet del camion. Jugar a caniques, eh? Ja no es jugar a caniques. Quanta misèria, Peyu. Hòstia de Déu. És divertit, les caniques. Sí. Saps per què és divertit? Per què? Perquè no tenies una tablet. Si no, ja se les haguessin pogut cardar pel cul, les caniques aquelles. Més divertit, eh? Hi ha gent que li agrada, eh? Ah, van amb un fil, que... van amb un fil, sí, perquè si no... Sí, perquè si no, el susto pot ser gros, eh? Van amb un fil i hi ha gent que se'n va treballar amb allò i, guita, hòstia, bé content en Josep Maria avui. Sí, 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 sí. Està bé que un faci una mica més que l'altre. Sí. Però només aguantar, si poguessis aguantar, que no se'n mogui... Que no es mogui. Sí, faràs un favor. Aguantes aquí i així jo puc foradar bé. Sí, bueno, el tanto, eh? Si no tanto que veig que el lloc no, no permet gaire marge d'error. Ei! No ha passat res. El coixinet a dintre. Una altra arandela aquí. Hòstia, però quantes arandeles... Ah, així? Ara, sí. Vinga. Vale. I femella. Vale, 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 que em xafaràs la fusta. Vale, veus? Gira o no gira? Ja gira! Ja! Ja està. Ara només en queden 75. Ja està. Coixinets posats, ara hem de provar a veure si ens encaixen els calaixos. Que més val que sí, per el que més vulguis, eh? Sí, perquè jo no torno a començar, eh? Això que portem aquí, nen. Anem a forrar les tapes dels calaixos. Sí, senyor. Això fa molt gust, eh? Sí, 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 com t'agrada, eh? Com t'agrada. I si se t'escapa, també fa molt de gust, eh? Bé. Bé. Calla, que vull que la gent ho senti, això. Jo aguanto i tu grapes. Vale, eh? Perfecte. Bueno, ja per... tenim el calaix forrat. Uita, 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 uita. Truco! Sí. Que es veu una mica de fusta. Ah, que us veu el truco, mira, que no sou tapissers professionals. Mira. Pintar una mica amb un permanent. No barregis, que ja has olorat cola. No, no, és veritat. Ai, com no entri ara. Sí, home, sí. Espera't, espera't. Què? Què? Hauria de pujar jo primer. Puja, puja. Ep! Ep! Ep, que... No m'he embalat prou, eh? No és un Twingo, eh? No, no. Un, dos... Yeah. Ah! Vinga! Ai, a la mida, nen. A veure. Ep, ep. Poi aquí. Espera, que torno a pujar. Ep! Vale. Escolta, escolta.
Ara, ara! Ah! Aguanta, aguanta! Vinga, va, que surto del calaix. Surt del calaix. Una expressió. No. És com un nivell molt, molt baix d'homosexualitat, no? Sortim del calaix. Eh? A l'armari no n'hi havia, per tant. Sortim del calaix. Tot encaixat, anem per posar la tapeta final i ja ho tindrem, això. Hòstia puta, l'espinilla. Hòstia, quin mal m'he quedat. T'has fet mal de veritat? Àrbit. Ets mort. Aviam, no, no, aviam. Hòstia. És que no puc deixar la tapeta. Aviam, espera't. No, no m'ajudis. És igual, no m'ajudis. És que ha sonat a canya trencada, Peyu. Pots que truqui un metge? No, no, ja està, ja està. El Déu que em va parir, hòstia. Aquell moment que perds una mica el món de vista, eh? Hòstia, que quedes... No tiris el tejano cap amunt, ara, perquè... No, no. Està tot pelat, eh? Ho saps, no? Val més que no ho vegi ningú, això. El cos també l'has d'anar avisant, si no, relaxa. Ja el tindríem acabat, això, eh, Jair? Ostres, noi. Aquí podrem portar les eines, no? Sí? I anar per Catalunya fent bricolatge. T'has preparat o no? Preparat? Però és que preparat per què? És que no entenc què fots. Per què l'has tapat? Perquè no s'hi caguin les oranetes? No, home, no! Això és que farem un unboxing ara. Això és de primer de màrqueting. Hòstia, he de mantenir la intriga aquí. Tu has preparat els calaixos, jo t'he preparat una altra cosa. T'has preparat o no? Sí, home, sí, destapa, destapa, jo què sé. Bueno, destapa, destapa, que tens el colesterol alt, que no t'agafi un atac de cor i et moris, d'emoció, ara. Home, no, tranquil, que ja em medico. Amb recepta? No, les pastilles que em va deixar el meu avi quan es va morir. No me les foto pas sempre, però un dia que cardo una parrillada... Un, dos, tres! Tio! Què? No ho sé, Jair. Digue-ho, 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 el primer que et passi pel cap. Hòstia, si ja sé que estàs flipant. Quilleja. Quilleja? Hòstia, vols dir que no quilleja? Això és de quillo. Pio, per favor, com ha de ser de quillo, això? L'empresa necessitava un rebranding. Això, eh? Product placement. Però què collons xerres? Coses de màrqueting, Peyu, que m'he estat informant, he estat llegint un tríptic de la Universitat de Girona i jo crec que hauria d'estudiar màrqueting. Màrqueting? Màrqueting a la Universitat de Girona. Ja m'explicaràs per què serveix el màrqueting. El màrqueting ensenyat a conya per l'empresa. Bueno, perquè... i ara què hem de fer amb això? Bueno, conya, ara ho col·locarem en un lloc que ho vegi tot Catalunya. Va, puja al cotxe. On anem? Ja t'ho diré, t'ho ves tirant. No sé quina mania t'ha agafat amb encendre el foc avui amb la calor que ha cardat. Bueno, collons, és octubre, l'octubre demana foc, no? Sí, però ha sigut un dia raro, que em sembla que hem estat a 30 i pico graus aquí a Osona, eh? Calla, calla, que comença el temps. Ai, sí. Oita, en Tomàs, cada dia està més jove. Sí, què s'ha fet? Jo crec que s'ha fet alguna cosa, eh? No sé si és... s'ha rapat? Per tant, doncs, un dia excepcionalment càlid i és a causa d'aquesta entrada d'una bombolla. De veritat, Jair, jo això del cotxe no ho tinc clar, eh? Ens quedaran una multa? Que diuen algú de Catalunya. A veure què surt. De les nostres càmeres amb aquesta situació. Per exemple, la ciutat de Vic, ara mateix 20 graus de temperatura, moltes persones ja ho veuen jugant a la petanca, però què fa aquest cotxe aquí? Ja se sap, està prohibit aparcar aquí a la plaça de Vic. Espera. Sempre hi ha gent per tot, a tot arreu del món. Què m'has de dir ara? L'espai més vist de la tele en català. Ara tothom parlarà del cotxe de Brico Hills. Màrqueting, ja t'ho vaig dir. Qui és el loco ara?